A Joaquim Mir és dels pintors de la generació jove del modernisme, d'allò que jo en dic ja els postmodernistes, per mi el més creatiu de tots. Va ser un artista que, sense haver passat mai la frontera, perquè tots els pintors d'aquella generació i de generacions anteriors, tots anaven a França i allà és on aprenien les novetats artístiques, ell va crear les seves novetats pel seu compte. Als principis de segle se'n va anar a Mallorca i a Mallorca hi va estar ben bé uns 4 anys i en aquests 4 anys ell va forjar un estil que ja s'havia començat a fer a Barcelona però que el gran esclat el farà a partir d'aquests anys de Mallorca. Ell va fer una obra que era absolutament la resposta catalana, per dir-ho així, és el que internacionalment era el postimpressionisme. Però va ser un postimpressionisme que se'l va inventar ell, perquè directament no va veure mai models més que reproduïts en revistes amb la qualitat que aleshores tenien les reproduccions en les arts gràfiques. Per tant, és un autèntic tità de la pintura catalana d'aquell moment. I un exemple molt clar d'això que estem dient és la seva immensa Cala Sant Vicenç, que està aquí en el Museu de Montserrat, una obra de grans dimensions que ell la va pintar per al Gran Hotel de Palma, que era un hotel que l'arquitecte del qual va ser el Lluís Domènech i Muntaner, el gran arquitecte modernista també, i que ell va compartir amb Santiago Rusiñol, amb el qual durant uns mesos van conviure a Mallorca, doncs van compartir la decoració del menjador. I en aquesta decoració del menjador, doncs una de les obres era precisament aquesta gran Cala Sant Vicenç, i la particularitat d'aquestes obres de Mallorca de Mir és que se sap que ell no les feia a l'estudi, que malgrat aquests immensos volums, ell les instal·lava amb un sistema de cordes i politges que s'havia inventat doncs, entre pins i arbres i tal, les instal·lava i les pintava directament davant del natural.